La ruta del vi a la Plana de Lleida ens permet descobrir història, natura, gastronomia, patrimoni i vins, en majúscules. La primera parada és el celler Costers del Sió, a Balaguer, una reserva natural damunt un turó amb unes vistes impressionants a la comarca. I amb uns cubs de pedra del segle XI que estan perfectes i que encara ara s'utilitzen per fermentar el vi més especial del celler. A la vinya el tastem i també el seu oli d'oliva extra verge, un plaer daurat amb el que banyen aquestes torradetes. Passem per Penelles, un poble referent al l'art rural, amb més de 100 murals pintats a les parets que homenatgen el camp i la pagesia. Molt a prop hi ha la segona parada, el celler Castell del Remei, una colònia agrícola i un xató a la francesa. És un dels conjunts patrimonials més importants de Lleida i el primer celler de l'Estat en elaborar vins de criança. El passeig per la finca i pel llac és simplement deliciós, diferent a tots els cellers que hem visitat. Per dins, Castell del Remei és una obra magnífica, amb una de les voltes catalanes més grans del món. La tercera parada és el Turó de la Seu Vella de Lleida, el punt que més turistes atrau de tota la demarcació. De lluny és una imatge espectacular i des de dins encara és més bonic. És un dels millors exemples de l'arquitectura catalana del segle XIII. Capelles construïdes per les famílies més poderoses i el més cridaner és aquest claustre, amb un pati al centre, el mirador més impressionant del Segrià. Passejant, arribem al restaurant del Parador de Lleida. Construït en un antic convent del segle XVIII, és una arquitectura insòlita en un espai de restauració. Fan plats típics de Lleida amb tocs moderns i tenen una bona carta de vins de la Deo Costers del Segre. En recomanen un menú deliciós. De primers, cargols a la llauna i xatonada. De segons, llobarro i una galta ibèrica. Tot ben acompanyat amb els vins de la Deo. Els plats són tan bons que no es pot renunciar a les postres, un mel i mató especial i un addictiu contrast de xocolates. La cinquena parada és Raimat Natura, la proposta més natural del major celler de Lleida. Una copa en aquest bar amb vistes a un mar de vinyes i 700 hectàrees de natura on fer activitats com marxa nòrdica, bicicleta, senderisme o volar en globus. El celler Raimat és una joia del modernisme construïda per un deixeble de Gaudí, una autèntica catedral del vi. Per dins, els sostres alts i els espais de criança us transportaran a una altra època. La darrera parada de la nostra ruta és el celler La Gravera, on diuen que fan vins de les pedres. La història és bonica. Són terres que van començar sent una gravera i que hi van plantar vinyes de varietats autòctones per regenerar el sòl. Ara s'han convertit en el celler dels vins naturals de la Serra Llarga. El celler està al Ferràs, un antic magatzem rehabilitat de forma tan original que ha rebut premis d'arquitectura i d'innovació. Les tines són menudes, perquè en cadascuna es vinifica una varietat per separat. Vins ecològics i biodinàmics. Una ruta amb cellers emblemàtics, gastronomia típica de Ponent, bons vins de la Deo Costers del Segre i alguns dels monuments més emblemàtics de Lleida. Us hi apunteu?